S'acaba el somni de la Lliga. S'acaba amb tristesa. Sin duda, porque hemos trabajado para esto. Pensábamos en un partido que hoy iba a ser nuestro, porque si no, esto se acababa, ¿no? Entonces creo que por el esfuerzo de las compañeras también son las lágrimas. En una hora baixa funest, el Tenerife va fulminar amb un contundent 1-3 les aspiracions de la Barca Menorca. Les de Pep Llorenç necessitaven guanyar a Ciutadella per forçar el tercer partit, però les Canàries posaven les coses clares des del començament. Primer i segon set per a elles, 0-2. També hi ha que posar el mèrit que toca a l'equip rival, que ha entrat molt fort. Nosaltres amb energia hem estat, però no en, cert, no en capacitat d'atac, elles sí. Els millors moments de les menorquines s'arriben a la tercera mànega, que s'enduen 25-20. Hi havia vida, hi havia esperança, però un quart parcial d'infart acabaven la victòria per al Tenerife per 26-28. Y por tanto, la eliminación de la Barca Menorca. Que hemos peleado hasta el final. Tuvimos esos últimos puntos para forzar un quinto set. Un final que arriba abans del que s'havia desitjat, però després d'un curs que ha tornat a situar les menorquines en l'elit del vòlei nacional. Hem d'estar orgullosos de lo que fem, d'on som. I bueno, com te dic, bueno, un any més hem estat a la zona alta, continuarem a Europa.